quan parlem d'empoderament, la paraula sigui quina sigui, no? Però ho entenem com a procés de capacitació venint com de la infància, diguem-ne, no? És a dir, el jove ve de ser infant i li diuen què has de fer, com ho has de fer, mica en mica. El que volem és que aquest procés d'aprenentatge, cap a ser capaços de prendre les seves decisions, de planificar i de fer com volen fer les coses, de col·laborar amb els altres, tinguin un acompanyament, no? Sàpiguen que això ho poden fer, que no segueixin pensant que sempre més els diran què és el que has de fer. No sé, estem fent un projecte en aquest sentit i comencem doncs aprenent que ells aprenguin qui són ells, qui són els altres, com col·laborar, el treball col·laboratiu i anar aprenent totes les competències per acabar agafant aquesta decisió de dir jo sé què vull fer i sé com ho vull fer i sé cap on vull anar i mica en mica doncs anar continuant el que deia en Pere, no? Que no acabo aquí. És a dir, quan he fet una cosa és que vull anar per fer-ne una altra i després vull anar per fer-ne una altra, però aprenc què puc anar a fer.